El 14 de setembre va acabar la moratòria que paralitzava tots els desnonaments a Espanya. Des d'aleshores, l'Ajuntament de Barcelona té constància que la justícia n'ha ordenat fins a 443 en un mes i mig. Són ordres que afecten més de 1.200 persones que no poden acollir-se a la moratòria del govern espanyol. 4 de cada 10 desnonats ocupava pisos buits, propietat la majoria de bancs i de fons voltor. Per aturar els desnonaments, avui el govern ha aprovat un nou decret que dona cobertura tant als que han deixat de pagar per alguna conseqüència de la Covid com els que ja no podien pagar abans de la pandèmia. Aquest desnonament suspès hauria de quedar congelat. Amb el decret aprovat pel govern, com a mínim fins que el propietari de l'immoble acrediti que ha ofert un lloguer social a la família que l'ocupa. És el canvi substancial del nou decret. Modifica la llei d'emergència habitacional i pobresa energètica, que fins ara no obligava a acreditar aquesta oferta. El canvi aturaria tots els procediments en marxa quan l'ocupant està en situació vulnerable i el propietari ho és de més de 15 immobles. La majoria són bancs i fons voltor. El que fa aquest decret és establir un mecanisme de precisió, és a dir, que obligatòriament s'ha d'acreditar que s'hagi ofert una proposta de lloguer social, i a més el que diem que s'han de suspendre els desnonaments. Amb el nou decret, la vulnerabilitat ha de quedar acreditada per un informe dels serveis socials i el seu origen no cal que estigui lligat a la pandèmia. Però amb el nou estat d'alarma, el govern espanyol només ha paralitzat els procediments per a persones amb impagaments com a conseqüència de la crisi de la Covid. Per això, el govern català l'insta a parar tots els desnonaments. Mentrestant, els jutges esperen que el text es publiqui per saber fins a on condiciona la seva actuació. Fins ara, alguns jutges han interpretat que no oferir el lloguer social no tenia per què aturar un desnonament, i d'altres s'aturen en l'últim instant. Tenim moltíssimes execucions en les quals hem aplicat moltíssimes suspensions de llançament, especialment per situacions de vulnerabilitat que moltes vegades es troben en la pràctica en el moment que la comissió judicial arriba a l'immoble i veu i comprova que hi ha una situació de vulnerabilitat. La prohibició de desnonar persones vulnerables durarà mentre estigui vigent l'estat d'alarma o d'altres restriccions de circulació per la Covid.